Bé, bona tarda. Benvinguts a la presentació d'aquest llibre d'Angle Editorial de Catalunya, un pas endavant. Estem aquí amb Enric Marín, que és professor de la Universitat Autònoma, i amb els tres autors del llibre, que són, tal com va, el Marc Guinjoan, el Toni Rodon i el Marc Sant Jaume. Jo crec, i que em corregeixin si m'equivoco, que són una mica deixebles, a més d'haver estat alumnes, de la forma de fer que té el Jordi Muñoz, que és un altre politòleg, una mica més gran que ells. Són aquesta nova fornada de politòlegs que jo crec que deixen més de banda les tesis i les teories, les grans palles mentals, si m'ho permeteu, i aposten més per la dada, pel rigor. O sigui, jo crec que en els seus anàlisis i en aquest llibre i en tot el que ells fan hi ha poca tertúlia i molta base empírica. És un periodisme de dades, no? Que crec que és, a més, on està el futur de la informació i d'explicar les coses a la gent, en contrastar i en contraposar les dades i les informacions per poder explicar, com dèiem, millor la realitat a la gent perquè la gent ens entengui. Entro una mica a parlar del llibre perquè jo crec que aquest és un llibre que l'Albert Rivera els hi hauria de recomanar a la gent de Madrid i als polítics de Madrid que llegissin. Per què ho dic? Home, perquè és un llibre que els animaria segurament a buscar alguna mena de solució diferent de la que estan oferint per Catalunya, jo no sé si en forma de tercera via, de via ampla, de via estreta o del que fos. Per què? Perquè una de les sorts que crec que té l'independentisme és que a l'altra banda, a Madrid, estan realment despistats sobre tot aquest procés. O sigui, allà s'han cregut que tot això és un suflé, ells en parlen bastant, del suflé, que tot això és culpa de que l'Artur Mas i Convergència i Unió, el president de la Generalitat, han perdut absolutament el control de la situació, de que no es veuen amb cor de governar, de que la crisi se'ls està menjant, de que hi ha una flamarada i aquesta flamarada se'ls està enduent per davant. Fins ara més l'independentisme tenia un gran aliat, que es deia Josep Antoni Duran i Lleida, que contribuïa a alimentar això. Ara sembla que està canviant una mica d'estratègia i està explicant que això poder va bastant en sèrio, i el Duran sí que em sembla que secunda bastant la tesi del vostre llibre dient que això no és un suflé, sinó que aquí hi ha hagut un canvi de fons molt important a la societat catalana. Ells expliquen al llibre que això ve de lluny. Hi ha una dada que em sembla brutal, que és que diuen l'any 2003 el 65% de la gent volia un nou estatut. Ara el 65% de la gent, pràcticament, vol un estat propi. Per tant, es vol donar un salt, es volen canviar les coses, però abans es volia fer en el marc espanyol i ara es vol fer amb un nou marc. Jo crec, també expliquen, i és important, que tot això, com dèiem abans, no comença l'11 de setembre del 2012 amb aquella manifestació multitudinària, sinó que segurament, i que em corregeixin si no estan d'acord, i jo sí que ara estic fent de tertulià, perquè al final els periodistes es toca fer moltes vegades això, que això ve de la mani aquella del 18 de febrer de l'any 2006, de quan hi va haver el pacte de la Moncloa per l'Estatut, entre el Mas i el Zapatero, la manifestació aquella, em sembla que el lema era «Som una nació, tenim el dret a decidir». Jo crec que a partir d'allà es comença a covar un malestar que després ha anat tenint diferents manifestacions i diferents formes d'expressar-se, la manifestació de les infraestructures, la consulta d'Arenys, fins a la via catalana, i demostra això, com no estem davant d'un suflé. Després també hi ha una cosa que jo crec que té cert valor que diguin i que expliquin i que demostrin, que és el tema del tripartit. Reivindiquen una mica quin és el llegat polític que el govern d'esquerres va deixar, per què va servir. Jo crec que és un tabú que trenquen d'una forma bastant valenta, perquè jo crec que si fem una anàlisi mínimament objectiu i rigorós, segurament tots compartirem aquí la conclusió, de més enllà si ens agradés més o menys, si a nivell de gestió podem estar més o menys d'acord amb el que es va fer, que sense aquell govern no hi hauria hagut un col·lapse i un rescalfament tan bèstia fins que els ploms han petat per tot arreu de l'autonomisme que ha fet un pet. Segurament si l'any 2003, quan es va fer el primer tripartit, hi hagués hagut un pacte nacional, que aleshores hi va haver moltes pressions per això,
que no permetés l'alternança, doncs determinats sectors polítics i socials del país no s'haurien incorporat mai a l'actual procés, o ho haurien fet més tard, o ho haurien fet d'una forma diferent. I això també és una de les coses que expliquen al llibre i que està bé. La Marta Ferrusola, la dona de l'expresident Pujol, estava molt indignada amb tot això quan hi va haver aquell canvi, va dir allò, és que ens han entrat a casa, ens han esbotzat els armaris. O sigui, aquest sentiment patrimonial de l'administració de la Generalitat i al final de la política catalana, també el tenia altra gent de l'altra banda, gent socialista o gent del món d'iniciativa en relació als assumptes polítics catalans. Després també fan un retrat al llibre de com és l'independentisme, una descripció d'aquest independentisme que viu amb una certa paradoxa. Ells expliquen que és un independentisme majoritàriament d'esquerres, però que qui està liderant el procés és el centre-dreta. Però bé, jo aquest, que és un dels punts a mi em semblen més interessants del llibre, li passaré la paraula a Enric Marín perquè ell també us expliqui una mica quines conclusions n'ha extret de tot això i després ja sentirem els autors. El primer que us vull dir, sense cap mena de mania, és que aquest llibre s'ha de comprar. És un llibre important, és un llibre molt interessant. Jo en el pròleg començo dient que és un llibre original, és un llibre rigorós i és un llibre oportú. És original en el seu plantejament, és rigorós en el tractament del tema i és molt oportú perquè, i ara ho explicaré, i això no ho dic en el pròleg, de fet jo estava en el jurat dels Premis IRLA i quan vaig defensar amb entusiasme aquesta candidatura i després quan em van dir bueno, s'hauria de fer un pròleg, vaig aixecar la mà ràpidament i ja el faré jo. I per què? Bàsicament perquè aquest és un llibre important pel que diu, però sobretot pel que permet pensar. Sí, és un llibre, que és el que em va passar a mi al fer la lectura, que ràpidament, a mesura que vas passant pàgines, dius home, clar, això em fa pensar que, i per tant va obrint. De fet, hauria de ser un llibre de lectura obligatòria pels periodistes polítics catalans i espanyols. La primera cosa que ells defensen i que queda perfectament demostrada en el llibre és que estem parlant d'un fenomen de llarg recorregut. Tot això, el sobiranisme, no és un tema, no és una flamarada que tingui un any i mig, sinó que les arrels remotes el situen com a mínim fa 10 anys. Fa 10 anys. Després, és un moviment transversal, molt important això, i que va de baix a dalt. No és un moviment de les elits, sinó que és un moviment al marge de les elits i de vegades contra les elits. I això, aquest tema és clau. I després hi ha una altra característica que per mi és clau per entendre el que està passant a Catalunya, és que estem assistint a una revolta democràtica, és una revolta democràtica de contingut bàsicament democràtic que té dos eixos. Un és l'eix de la demanda de les llibertats nacionals, però hi ha un altre que també és important i que acaba de donar-li transversalitat al moviment, és que la gent també està demanant una nova manera de fer política, una nova manera d'entendre l'economia. De fet, jo crec que és impossible entendre el que està passant a Catalunya, que de fet el que està passant és que a Catalunya s'està produint el moviment cívic més important d'Europa en aquests moments, és que no s'explica si no és a partir d'una resposta a la crisi econòmica, a la crisi de valors polítics, a la crisi de l'estat espanyol i a la pròpia crisi de projecte polític, la crisi de l'autonomisme, per dir-ho així ràpidament, a la crisi definitiva de l'autonomisme. Un altre element que ells no apunten, però jo crec que s'entén molt ràpidament a partir de la lectura, la descomposició del sistema de partits catalans que s'ha articulat al llarg dels darrers 35 anys. Això ja no existeix. En aquests moments, seré una mica esquemàtic i brusc amb l'expressió, CiU ja no existeix. Hi ha Convergència, hi ha Unió, que ningú no sap què representa, però CiU ja no existeix. El PSC que havíem conegut ja no existeix. L'esquerra dels anys 80 i 90 ja no existeix. Ara s'està reconfigurant tot d'una forma radical, de manera que hi ha una forma d'entendre el que està passant, que és la següent.
hi ha uns partits que connecten amb el que està passant i d'altres que no. Aleshores, quin és el partit que segurament connecta amb més facilitat amb el que està passant? Segurament és Esquerra Republicana. I després, Convergència. I després, la CUP. I després, queden alguns que no saben on són i d'altres que estan en contra. En aquests moments és impossible prefigurar quin serà el mapa polític català d'aquí 2 anys. És impossible. Però, de fet, els referents amb els que encara molts analistes dels diaris i sobretot les elites intenten interpretar el que passa a Catalunya ja no existeixen. Això genera una incomoditat brutal. I una de les virtuts d'aquest llibre és que es permeten entendre això sense angoixa, amb naturalitat. És lògic el que està passant. Més coses que a mi em suggereix la lectura del llibre. Primer, el mèrit del que està passant a Catalunya és que bàsicament això està funcionant i s'ha presentat com una oposició entre democràcia i autoritarisme. La reivindicació popular catalana és bàsicament democràtica. El dret a decidir és una conseqüència d'una cultura democràtica profunda. I, per tant, senzillament hi ha un escenari molt clar. A una banda hi ha uns senyors que volen votar, senyors i senyores que volen votar, a l'altra banda uns altres que diuen que no. És democràcia contra autoritarisme. Transparència contra opacitat. Transparència contra opacitat. Cohesió interna, que és el que estem defensant com a valor més important cívic dels catalans. Per què fem tot això? Perquè sentim amenaçada la nostra cohesió interna per culpa de les polítiques desastroses de l'estat espanyol. Per tant, cohesió interna com a gran reivindicació a favor d'un projecte que Castells defineix com a identitat projecte. És a dir, i això respon una mica a la pregunta que apuntava en Ferran, el moviment sobiranista català ja no es defineix per un tema purament identitari. Es defineix com un projecte electiu en el que ningú se li demana carnets identitaris, sinó que el que es demana és compartir un projecte col·lectiu que és un projecte de superació col·lectiva. I finalment, una cosa que jo també que és claríssima i que decanta una mica el que està passant, és que amb el que està passant a Catalunya nosaltres tenim un gran interès en que això tingui una dimensió internacional, mentre que els altres estan molt més còmodes si això queda tancat dins de les fronteres espanyoles. Nosaltres què volem? Que el món sàpiga el que demanem, que el món sàpiga que és una qüestió d'una dicotomia entre democràcia i autoritarisme, mentre que els altres el que volen és, i a les campanyes de por sempre, l'altre dia vaig rebre un WhatsApp que deia, segons el PP, Catalunya sortirà del sistema solar. No d'Europa, no, sortirem del sistema solar. Totes les campanyes de por estan... La vida és impossible fora d'Espanya. I per tant, el que no tenen cap interès és que això acabi adquirint una dimensió internacional. L'estat espanyol, davant d'una proposta moderada, rebaixada, no sé què, diuen, i votada pel poble de Catalunya, diuen no, això tampoc. Tal com es definiu, no hi cabeu a Espanya, no sou constitucionals. Missatge rebut. Missatge rebut. Molt bé, doncs canvi de pantalla. Si tal com som no hi cabem a Espanya, i això ho diu el Constitucional després de que el poble de Catalunya hagi votat, doncs, escolta'm, bye. Què és el que està passant? Què és el que ha passat? Que davant d'aquesta situació el que s'ha produït és una bifurcació de vies. Fins ara havíem compartit el tren, ara agafem la nostra via, la via catalana. No anem a un xoc de trens, anem a agafar la nostra pròpia via. I crec a més que això és inevitable. Crec que això és imparable. A no ser que ens equivoquem moltíssim. Però si no ens equivoquem moltíssim, això és imparable. El llibre, per fer el que jo crec que és donar una visió probablement més profunda, o potser una mica més abarcant un marc temporal una mica més llarg del que nosaltres ens centrem en el llibre, i fent una interpretació probablement una mica més política, potser, del que nosaltres fem. Nosaltres en aquest llibre
sempre evidentment des d'un punt de vista que nosaltres compartim i sempre des d'una intencionalitat que hi ha de fons, però intentant fer el que hem estat fent nosaltres des de fa 5 anys, amb aquest blog que tenim, que, com ha dit el Ferran, es diu El Pati Descobert. Nosaltres el que hem volgut fer no ha estat res més que intentar analitzar el perquè d'aquest canvi polític que s'ha donat en el nostre país, i ho hem volgut fer des d'aquesta perspectiva que nosaltres ens sentim més còmodes. Al llibre nosaltres intentem explorar, diguéssim, totes aquestes idees que ens van venir al cap a l'hora d'intentar respondre a aquesta qüestió, el per què nosaltres estem visquent o estem experimentant això que estem veient avui en dia. Bé, simplement dir que jo personalment, i suposo que els meus companys també, hem après molt fent el llibre, molt més del que ens pensàvem, sobretot perquè, això que deia abans, molts cops quan s'analitza la història recent un es pensa que ja ho sap tot, però després comença a gratar i veu que hi ha moltes coses que no se sabien. Per exemple, jo no sabia que l'any 1984, pocs anys després del primer estatut, de les primeres eleccions, ja hi havia un 40% de gent, com deia en Marc, que demanava més autonomia. Només 4 anys després, diguéssim, o pocs anys després que s'hagués iniciat tot, per tant alguna cosa fallava. Que això, en lloc de caure, malgrat que les transferències de competències augmentaven, segueix pujant al llarg del temps. Un es pensava que, per exemple, les identitats eren estables, és a dir, que aquells que se sentien només catalans o aquells que se sentien només espanyols era així tota la vida, fins i tot aquells que se sentien tant catalans com espanyols. De fet, hi ha uns gràfics que es veu clarament com les identitats varien al llarg del temps. Un es pensava també que seria més fàcil saber què passaria si demà hi hagués un referèndum d'independència. Vam estar batallant molt, intentant saber què passaria, tampoc els deia la resposta, malgrat que ho tinguin a la pàgina 91, d'acord? I després, sobretot, el que potser sorprèn més de tot plegat és el canvi discursiu i d'acció política que ha tingut el catalanisme en aquests últims temps. Ara mateix, per exemple, el catedràtic Allen Buchanan de la Universitat de Duke, que és un dels catedràtics més importants sobre la qüestió, ha fet la traducció del seu llibre sobre teories de secessió al castellà, i en el pròleg deia, efectivament, Catalunya potser es pot acollir en aquests greuges que la comunitat internacional hauria d'avaluar, com és la redistribució injusta o, per exemple, la vulneració d'acords d'autogovern. La sentència de l'Estatut nosaltres argumentem que podria ser una vulneració d'acord d'autogovern per part d'un govern democràtic, d'acord, però d'un autogovern que també és democràtic. Per tant, aquest greuge hauria de ser avaluat. Les altres grans teories lliguen amb la qüestió del dret a decidir. La teoria nacionalista o la teoria del dret de les nacions a autodeterminar-se, que està molt trillada, i tornem a entrar per la porta del darrere i fem unes certes reflexions que ara tampoc exposaré, i el que intentem també és argumentar que des de la teoria democràtica el dret a decidir hi té una cabuda, diguéssim, més enllà del que és la teoria democràtica clàssica, que era la idea de que els estats democràtics poden canviar els seus governs, però no poden decidir sobre les seves fronteres. Aquesta idea de que decidir sobre les fronteres de l'estat democràtic és un error o és una cosa que no es contempla en la teoria democràtica, doncs nosaltres pensem que va mal encaminada aquesta teoria democràtica, que és antiga en tot cas, i que es pot modernitzar, i això va en la línia també d'algunes literatures internacionals acadèmiques, però també de la posició d'algunes organitzacions internacionals, que el dret a la democràcia també inclou el dret a la democràcia sobre la frontera de qui forma part de la democràcia. Per tant, aquí estaríem davant d'un problema de legitimitats democràtiques, és cert, però hauríem de poder decidir també sobre la frontera d'aquest col·lectiu democràtic. Per tant, amb aquesta pretensió que deia pedagògica, intentem abordar una altra vegada el dret a separar-nos de l'estat espanyol, però ho fem des d'un punt de vista, diguéssim, analític o més rigorós, que són aquestes teories acadèmiques de la secessió. En conjunt, doncs, és una anàlisi amb coses molt empíriques, com ara quina és la caracterització dels votants independentistes, etc., però intentem aportar també en aquest llibre, en la mesura del que podem, una perspectiva una mica més teòrica de tot plegat per vestir sobretot aquest canvi de legitimació que hem tingut en el que és el moviment secessionista català. Això ja està guanyat. Ara el que queda és que davant de l'amenaça del trencament de la nostra cohesió interna, de dividir-nos internament, ser probàbils per fer el contrari, que és reforçar la cohesió interna. Al final, tot es decidirà aquí.
Si nosaltres som capaços de garantir la cohesió interna, som imparables. Si ens trenquen per la meitat, no guanyarem. Molt bé. Doncs escolteu, jo per la formació professional he apuntat algunes coses per tancar alguns titulars del que han dit ells, que jo crec que resumeixen també una mica l'esperit del llibre que ara us comprareu. És que això ve de lluny, que no ve de l'any 2003, que estem davant d'un procés i d'un moviment que és de forta base popular i que les elites, doncs en aquest cas l'establishment, estan en més l'establishment que les elites, l'establishment, estan a remolc, que és un moviment doncs, més aviat, a diferència d'altres, amb el mateix objectiu, que és un moviment doncs, més aviat progressista i també més complex socialment, que hi ha un canvi discursiu, o sigui, que el que l'apuntala i el que indica, o sigui, on tot comença l'espita, no? És un canvi discursiu i d'acció política del catalanisme, que no som una colònia, però que hi ha greuges als que Catalunya es podria acollir per justificar la secessió, i després una esmena a la totalitat que ha fet el Marc Sant Jaume al final, el que va dir l'altre dia l'Aznar al seu discurs a Sant Sebastià, que va dir que guanyar eleccions donava dret a gestionar el poder constituït i no un poder constituent. Doncs aquí ell ha fet una esmena a la totalitat i ha dit que no, que la democràcia no només permet canviar governs, sinó que permet canviar fronteres. I en això estem. Amb això estem. Moltes gràcies per haver vingut.